Les veus de la Coral Sant Roc obrien un any més l'aplec de Vilablareix. L'entorn de Sant Roc va tornar a omplir-se de veïns, familiars, amics I visitants aquest diumenge 16 de març per celebrar un any més l'aplec I amb un temps radiant. Hem vingut des de Massanes a veure una nostra amiga que ha fet pastissos. Que ha fet pastissos. Per al viatge de final de curs I han aprofitat la festa de Sant Roc doncs, per fer-ho. I nosaltres hem decidit venir amb bici I comprar unes coques I fer una mica d'esmorzar, oi? Sí. Per veure la festa de Sant Roc I com que, bueno, jo soc d'aquí, del barri de la zona d'aquesta, de tota la vida, doncs ens fa més gràcia. Pues mira, he pujat Torreguens, perquè m'agrada molt córrer, i cada any perquè és una tradició I no es pot perdre, I a més, avui fa molt bon dia I et convida a sortir I estar aquí a trobar-te amb la gent del poble, que molts fa temps que no els veus, per motius de feina, del dia a dia, I en canvi així és aquí, els trobes, pots conversar amb ells, I bueno, ho veus. Nosaltres hi venim des de fa molts anys I pugem cada any. Som d'aquí a Vilablareig I venim amb la mare, amb el nen, a donar una volta, a esmorzar, I... A missa. A missa. Aquest any anem tard, però bueno. Aquest tots els anys comprem els torrons. Ja ho fèiem de petites, eh? Sí, sí. He vingut aquí. De fet, és el primer any que venim. Però la meva mare canta el cor que fa la missa I llavors ens van insistir molt que vinguéssim I la veritat és que val molt la pena. L'ambient és molt maco. Hi ha tot de paradetes, de firetes. Hi ha molt ambient familiar, hi ha pícnic I val la pena. A més, avui el dia acompanya, és un dia esplèndid, o sigui que suposo que ho aprofitarem molt. Nosaltres feia molts anys que no havíem pujat aquí dalt. Bueno, molts, ho trobem molt arreglat, molt bé. I l'església està molt arreglada I molt maca. Des de l'ego que sí que ha canviat molt això. Què pagaria jo per estar dinant aquí, avui? El que tinc a casa menjar-me'n aquí, eh? Jo crec que sí. Hem vingut aquest dematí aquí dalt a Sant Roc, com cada any, a passar el dematí amb la família, a veure els amics I a disfrutar d'aquest dia que avui gaudim, doncs amb les atraccions, amb les associacions I tota la colla. Els actes, que van començar a les 11 del matí amb la missa a l'ermita I l'acompanyament de la coral, van seguir posteriorment amb els tradicionals dinars a base de carns de la brasa, calçots I alguns, fins I tot, es van atrevir amb l'arròs. A més, durant tot el dia es van poder comprar productes artesans I pujar a les fires que, com cada any, pugen a Sant Roc per fer les delícies dels més petits. L'aplec, com cada any, el va tancar l'audició de sardanes a càrrec de la cobla del Baix Empordà.